Dolorosa derrota del Lleida Esportiu B contra el Vilanova i la Geltrú per 0-3 en la primera jornada de Lliga. El filial blau sortia a la gespa del municipal de Torrefarrera amb les ganes de repetir una temporada com la passada a la primera catalana, però els de Vilanova es van mostrar més encertats ja des de l'inici. A la mitja hora de joc, una jugada que marcaria la resta del partit. Jordi Martínez desaprofitava un 1 contra 1 amb el porter després d'una errada de la defensa en una sacada de banda. I tot just en la jugada següent, el Vilanova i la Geltrú aconseguiria el primer gol del partit en una altra errada, en aquest cas per falta de comunicació entre el porter i la defensa. Adrià Alonso era el més llest i situava l'1-0 al marcador. Els de Gerard Albadalejo no es van trobar còmodes en la sortida de pilota, tot i l'ajuda del mig centre situat entre els dos centrals, i perdien pilotes en zones perilloses que aprofitaven els visitants en ràpids contraatacs. Penso que sí que és veritat que ells han sortit forts, però nosaltres crec que no hem sortit del tot malament. Penso que han sigut uns primers minuts de tanteig. És veritat que s'han pogut adelantar amb un parell de tirs des de fora de l'àrea, cap acció que jo entenc com a molt clara, però sí la de Martínez al minut 27, amb 0-0, 1 contra 1 amb el porter, ha pogut adelantar-nos i a la jugada següent, amb una pilota llarga sense cap tipus de perill, entre la defensa, el porter, Bastuva i jo, el davanter ha sigut més llest i ha fet el 0-1. La segona meitat començava amb un Lleida més intens i jugant en camp contrari, però sense crear ocasions clares de gol. Els visitants, amb la tranquil·litat de l'1-0, esperaven tancats al darrere per sortir al contraatac i sentenciar el partit. En dues jugades gairebé seguides firmaven dos gols també molt semblants. Primer era Iván Valero qui marcava després de l'aturada de Pacheco. I finalment Carlos Contreras sentenciava el partit en una acció on la falta de concentració castigava un Lleida que no mereixia sortir golejat.